Us ensenyo la solució del joc dels globus. Us en recordeu que havíem d'afegir uns globus i quan clicàvem els globus ens anava sumant punts aquí al joc. Aquest estava explicat als tutorials de Scratch, els tutorials estan aquí dalt, però us explico jo també la solució, us ensenyo la solució que ha fet la Irene. D'acord? He afegit un altre globus que veieu que no fa res i ara ho farem tots junts. Primer mirem què fa aquest que s'estava movent. El que fa quan li clico la bandera verda és posar puntuació a valor 0. Puntuació és una variable. Les variables estan aquí, de color taronja. He hagut de crear-me una nova variable clicant aquí, li he donat el nom que jo he volgut, que es diu puntuació, i el primer que faig és que comenci a 0, perquè si no, quan acabi un joc, pel propi joc ha de tornar a començar des de 0. Veieu? Quan jo toco la bandera verda ha tornat a començar a 0. Per això veig aquest bloc aquí. I després tinc un por siempre, perquè ho farà tota l'estona, que és sumar el efecto por 25 vol dir que va canviant de color el globus. Veieu? Està canviant de colors i també s'està anant a una posició aleatòria. S'està movent tota l'estona per la pantalla. I això ho fa cada segon. S'espera un segon i torna a fer això. Canvia de color, moure una posició aleatòria i espera un altre segon. I tota l'estona està en aquest bucle, repetint. I què farà quan jo clico? Doncs quan jo clico, el que he posat aquí, hacer clic en este objeto, hace un sonido pop i suma a puntuació un 1. No vol dir que el deixi a 1, sinó que el número que tenia de puntuació li suma un 1. I així vaig comptant punts del joc de punteria. Veieu? Doncs ara, aquest globus que he afegit aquí, que no fa res, anem a programar-lo entre tots. Vaig al globus 2, que és aquest altre personatge que tinc aquí. Tinc que quan toqui la bandera verda, la puntuació li posarem el valor de 0 i aquí tinc un por siempre que no fa res. Ara el que vull fer és que també es mogui com l'altre i que també sumi punts de puntuació com fa l'altre globus. Com ho farem? Per moure'l, anem als blocs de color blau, de movimiento, i ara per fer-ho diferent, en comptes de fer ir a posició aleatòria, que és el que teníem abans, doncs anirem amb el deslizar a una posició aleatòria i que ho faci a poc, en un segon, veieu? Veieu que un fa ir i ho fa de cop i l'altre fa deslizar i ho fa com a poc? Doncs aquest el deixarem així, ho podeu fer com vulgueu. I s'espera un segon. També podem fer-li que canviï de color. Aquí a variància li canviem el vestit, siguiente disfraz. En català és vestit, en castellà és disfraz. Veieu? Ara va canviant de colors, però aquests del disfraz, us en recordeu que és aquesta pestanya d'aquí? Això no ho sé si hem fet algun joc amb disfraz, em sembla que no. El globus blau té 3 disfrazes, el blau, el groc i el lila. Ja estan guardats. Podem afegir-li un altre, Llavors, si diem siguiente disfraz, aquí, doncs està canviant entre aquells 3 que ja té guardats. Sí, doncs ara anem a afegir un altre aquí d'altres blocs per sumar punts. Comencem amb un esdeveniment, un evento. L'evento és quan toquem aquest objecte. Quan jo faci clic en aquest objecte, en aquest, que s'està movent, ara no fa res, que no suma punts, perquè jo no li he dit encara que sumi. Al fer clic en aquest objecte, què he de fer? Doncs suma punts. I sumar punts, si punts és una variable, doncs aquí en variables és on trobo el de sumar punts. I li dic que quan jo faci un clic, sumi a, aquí he d'obrir totes les opcions i jo vull que sumi un punt de puntuació. Suma puntuació 1 i ara, quan jo cliqui, veieu que m'està sumant, ara sí. Molt bé, doncs fins aquí ho hem aconseguit.